El Centre Especial de Recerca Planta de Tecnologia dels Aliments, CERPTA, és un centre de recerca de la Universitat Autònoma de Barcelona, que està integrat a la xarxa d'innovació tecnològica de Tecnio i a la xarxa de referència en tecnologia dels aliments. El centre té una clara vocació internacional. Ha desenvolupat projectes en diversos països de la Unió Europea i de fora d'aquesta. Acaba de crear 2 nous centres tecnològics, un a Angola i un altre a l'Uruguai. I això ens permetrà augmentar la vinculació i la transferència en països africans i sud-americans. El CERPTA compta amb un equip multidisciplinari format per investigadors i professionals en tecnologia alimentària i amb una gran infraestructura que en la planta pilot permet realitzar estudis i recerca a nivell de laboratori i a nivell semiindustrial. La línia fonamental del CERPTA és l'aplicació de noves tecnologies, nanotecnologies i tecnofuncionalitat per la millora de la seguretat alimentària, del valor nutritiu dels aliments i del disseny i la producció d'aliments funcionals. La planta pilot permet dur a terme el desenvolupament complet de productes, així com buscar aplicacions pràctiques a les tecnologies productives més avançades que apareixen al mercat. El centre compta amb equips de tractament tèrmic per a la conservació convencional dels aliments. Disposa de diversos pasteuritzadors de plaques i tubulars i d'un equip d'esterilització UHT indirecta que, juntament amb l'embassament asèptic, permet la conservació d'aliments líquids durant molt de temps. El CERPTA disposa d'una línia completa de formatgeria, amb dipòsit de descàrrega i de refrigeració, pasteuritzador, cuba de formatgeria, salmorra, premses i cambra de maduració. La línia de panificació del CERPTA compta amb 2 àrees de treball independents i totalment equipades. La primera es dedica a la recerca i desenvolupament de productes convencionals i la segona està especialitzada en el desenvolupament de productes per persones al·lèrgiques i intolerants. Concretament, es dedica al desenvolupament de productes sense gluten per a celíacs. A les nostres instal·lacions disposem d'una línia d'embassament asèptic per aconseguir que els aliments es conservin molt de temps sense necessitat de refrigeració. També podem dur a terme envasats al buit o en atmosferes modificades i disposem d'un sistema tetrarecart que permet envasar en cartró aliments que, tradicionalment, s'envasen en llaunes, vidre o bosses de plàstic. La línia més important del CERPTA és l'estudi de noves tecnologies. El CERPTA és pioner en treballar amb tecnologies emergents com l'alta pressió hidrostàtica i la ultraalta pressió homogeneïtzació. Disposem d'equips per l'elaboració de productes carnis que, com les altres línies de processat, s'utilitzen en investigació i desenvolupament i també per docència. Disposem d'un túnel de nitrogen líquid i d'un armari congelador amb sondes de temperatura per a estudis de la velocitat de congelació a cada zona del producte. El CERPTA ha incorporat recentment una nova línia d'investigació sobre aplicació de sensors de fibra òptica per la millora del control en el procés d'aliments. El centre també té diversos laboratoris, tots ells equipats amb tècnics qualificats i els equips més avançats.
Disposa d'un laboratori per a la realització d'anàlisis fisicoquímics, un altre per a anàlisi instrumental i un parell per a la realització d'anàlisis microbiològiques. Des de la CERTA s'han creat 3 empreses derivades. Spin-off. AB Biòtics, que comercialitza bioactius i probiòtics. Falnuti, que comercialitza productes sense gluten d'alta qualitat. I Ipsicon, empresa de base tecnològica dedicada al desenvolupament i comercialització de maquinària per a les tecnologies alimentària, farmacèutica, cosmètica i química. El nostre compromís és transferir la tecnologia a les empreses per fer-les més competitives, rendibles i capaces de produir i comercialitzar productes més sans i amb més estabilitat.